Estarem millor soles que amb aquests ximples. No cal que els seguim. Si ens amaguem soles, cridarem menys l'atenció. Mireu! Oh, algú sap de qui és? És una bamba de l'Adrien. Que estrany. Aquí no hi ha substància rosa. Sí, aquí n'hi ha. Va, correu! De conya. Quina passada. Així que, com et dius, vomitador? Els gats no tenen por dels gripaus com tu! Hem de descobrir on és la Kuma. No veig res d'especial a part de la bava. La por! És la por la que li dóna la força! No, el monstre s'ha endut l'elixir al mar. Com més por tenim d'aquesta cosa, més poderosa es torna. Per guanyar-la hem de vèncer la nostra por. D'acord, però per poder eliminar aquest pot de cola hem de sortir d'aquí. Has vist que la cosa ha deixat l'Ivan en pau? Sí, ha sigut molt estrany. Em sembla que és la Milen. On són la Sabrina i la Chloe? Ja les trobarem. Vaja, si aconseguim sortir. Sort que sóc genial i que tinc molt bones idees. Ningú podrà superar aquesta barricada. I ens podem relaxar i deixar que el gat noir i Ladybug facin la feina. Arribem massa tard. Mira! Podem seguir el monstre. Oh, que emocionant! Sí, d'acord, però en silenci, sisplau. Ho sento.